Bon dia i benvinguts. Aquestes accions teatrals que ara podrem veure són amb motiu del Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat, que a Barcelona el PEN català ens ha convidat a voler acompanyar-los en els actes que es fan amb motiu d'aquesta celebració. Així doncs, tota la gent que esteu passejant per aquí, atureu-vos un momentet que podreu gaudir d'un bon espectacle, uns 20 minutets d'espectacle a càrrec d'alumnes de l'Institut del Teatre de Barcelona i de Terrassa, concretament els de segon de gest i de text, respectivament de Terrassa i Barcelona, dirigides pels seus professors en Joan Cussó i el Toni Gómez. I abans de començar us deixo un momentet amb el director del PEN català, la senyora Carme Arenas, que us dirigirà unes paraules. Moltes gràcies per ser-hi i voler-nos acompanyar. Anem a començar la segona part d'aquestes accions. La primera part la acabem de fer al capdavall de les Rambles i ara aquestes dues accions per commemorar el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat. El PEN Internacional, que és una organització internacional d'escriptors, va instituir el dia 15 de novembre com el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat per sensibilitzar sobre la persecució que viuen els creadors en general i els escriptors en particular. Són perseguits, són empresonats i moltes vegades, com veiem tristament en els diaris, són també assassinats per causa d'exercir aquest dret inalienable que és el dret a la llibertat d'expressió. El primer i el més important de tots els drets humans que, com dic, sovint molts estats i molts poders vulneren perquè el missatge que transmeten aquests escriptors, aquests creadors, no els convé, no els agrada. Per tant, des del PEN intentem treballar perquè, sobretot en el camp de l'escriptura, els escriptors puguin crear lliurement i els donem assistència, coneixem els seus casos, fem campanya i avui doncs hem volgut demanar la col·laboració de l'Institut del Teatre, del professor Joan Cussó i del professor Toni Gómez, que hauran dirigit aquestes dues actuacions. Dono les gràcies, evidentment, a tots els alumnes que d'una manera generosa col·laboren amb nosaltres i els predisposo doncs, que contemplem aquest parell d'accions creades per ambdós professors i que la voluntat de sensibilitzar la població que cal que reivindiquem la llibertat d'expressió en tots els àmbits de la nostra vida. Si no som lliures, no som res. Moltes gràcies.